En què consisteix el seminari d'avui? El seminari d'avui és intentar buscar oportunitats, intentar desenvolupar accions davant d'aquest turisme sostenible i de mobilitat que pensem que el Pallars Jussà té moltíssimes possibilitats. Hem fet alguns viatges a diferents destinacions europees, hem estat a Àustria, hem estat a França, per mirar comarques, per mirar indrets semblants al nostre. Estem aprenent d'ells, estem aprenent com poder portar a terme aquestes polítiques. És un aprenentatge continu, no quedarem solament amb el seminari d'avui com a única acció a desenvolupar, sinó que aquest seminari és producte d'una acció finançada pel SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, dins del programa de 7 comarques. Farem aquest seminari, traurem conclusions, però després no es quedarà justament amb aquest seminari, sinó que continuarem treballant en diferents accions que pensem que poden aportar turisme de mobilitat al Pallars Jussà. Quin és el compromís del govern amb el tren dels llacs? Nosaltres vam comprometre amb dues línies estratègiques. Primera, aprofitar el tren dels llacs, potenciar-lo, treure-li més suc. Estem augmentant freqüències, estem augmentant paquets venuts, estem augmentant dies i això es demostra amb els bons resultats d'aquest paquet turístic. I després, a finals d'aquest any, ja podrem disposar d'una de les primeres noves màquines que hem comprat perquè la línia Lleida-La Pobla augmenti les seves freqüències i sigui molt més eficaç i també, evidentment, molt més econòmica. I a primers de l'any que ve, del 2016, ja tindrem les dues màquines totalment operatives, els nous vaguers de tren totalment operatius i d'aquesta manera podrem aprofitar al màxim la seva potencialitat. Quin és el motiu d'aquestes jornades? Bé, les jornades són un punt més de tot un procés que s'està treballant a la comarca, d'anar reorientant tot el que és la dinamització turística de la comarca cap a la mobilitat sostenible. Per què? Home, perquè hi ha tota una sèrie de recursos, camins, una bona xarxa de camins, de senders de BTT, itineraris a l'entorn dels embassaments, el tren dels llacs, el telefèric. Hi ha tota una sèrie d'elements que són actius molt importants que es poden utilitzar per singularitzar la comarca dintre d'aquest procés de promoció turística amb identitat. Què és el projecte Senderistes Benvinguts? És un projecte, un segell de qualitat per a allotjaments turístics de la província de Lleida. Avui en dia en formen part 37 establiments turístics, els quals han passat tot un procés de formació i de certificació, el qual els ha fet mereixedors d'aquest estàndard de qualitat a fi i efecte d'estar preparats per rebre el turisme cicloturista i senderista. Quines iniciatives promou Pirineus Emoció? Bé, nosaltres des del primer moment que es va posar en marxa el recurs turístic del tren dels llacs, doncs ens vam apuntar amb aquesta iniciativa per donar-li suport i per complementar el que era pròpiament el recurs, no? Que era aquest viatge entre Lleida i la Pobla de Segur. A l'arribar a la Pobla de Segur nosaltres vam començar a oferir uns productes turístics que duraven tan sols 4 hores i allí els intentàvem que les persones, els visitants que venien al Pallars Jussà doncs, realment s'integressin amb el territori i coneixessin, s'enduguessin realment una molt bona impressió de tots els nostres aspectes, tant culturals com artístics, com també, per suposat, gastronòmics. A partir d'allí vam anar
confeccionant més productes turístics més complexos que intentaven coordinar els diferents recursos i patrimoni que tenim al territori, de tal manera que les persones podien passar-se 2, 4 i 5 dies. Després, a més, em vam trobar amb diferents temàtiques i una principal que creiem que el territori està molt preparat és per oferir un senderisme molt autèntic, molt tranquil, de caminar a poc, de saborejar els paisatges i també de dormir en indrets únics i molt autèntics. Com Europa pot ajudar al desenvolupament del turisme sostenible? El POCTEFA és un programa de cooperació territorial entre Espanya, França i Andorra, i això vol dir que sí o sí hi ha d'haver-hi com a mínim una cooperació transfronterera entre nord i sud dels Pirineus, i una de les línies de finançament, i jo sempre venc el POCTEFA com a una eina de cooperació, és precisament el turisme, i una altra seria la mobilitat sostenible. Can you explain what is Alpenpulse? It is an association in the European Alps, and it combines 27 member villages. Those member villages focus on soft mobility. So their tourism offer is sustainable, is as environmentally friendly as possible. Some of them focus more on hiking and biking, some are more into train trips, train experiences, and many of them already offer electrical bike experiences. And one of our model villages really is Werfenweng in Salzburger Land in Austria, and they are the model village for electric mobility, and you would find a paradise of fun vehicles to try. And the focus actually in Alpenpulse is to always try new innovations in soft mobility. So don't stick to the developed things, but try something creative and innovative. Quines són les claus per aconseguir finançament europeu? Claus estratègiques per mi és tenir una idea molt clara del que es vol fer, que no sigui d'alguna manera fer el que s'ha fet sempre, sinó donar-li un component una mica d'innovació i de creativitat, i fonamental tenir una mínima estructura de xarxa d'altres entitats europees amb les quals aliar-se. És un criteri... Les aliances amb altres regions europees és un criteri determinant, per tant, abans de començar a buscar presentar propostes, tenir molt clar que coneixem altres entitats homòlegs a les nostres arreu d'Europa que també els hi pugui interessar fer un projecte d'aquests. Sense xarxa i sense un projecte madur, jo crec que no cal començar. Primer treballar aquestes línies. Què és el cinquè llac? És una ruta de senderisme en 5 dies que fem de la Pobla de Segur a la Pobla de Segur, és circular, passant pels Pallars i l'Alta Ribagorça, on la gent pernocta en cases de turisme rural, portem l'equipatge i són 5 etapes d'uns 20 quilòmetres cada una. La idea de fer aquest producte va ser una mica per desestacionalitzar i internacionalitzar el producte, perquè era el públic internacional que ens podia vindre fora de temporada. I per això vam treballar molt la sostenibilitat des dels seus inicis, tant la sostenibilitat mediambiental, econòmica com cultural, i sembla que ho vam aconseguir, fruit de 2 press trips que vam dur a terme a finals 2013, principis 2014. Quina és la valoració que es fa des de Ferrocarrils del Tren dels Llacs? Bé, per nosaltres el Tren dels Llacs és un servei que està constituint-se un eix vertebrador de l'oferta turística a la Noguera i al Pallars. Estem molt satisfets de l'ocupació. Aquest any passat hem tingut un 99,45% de la mateixa i creiem que l'any vinent, amb el 5è cotxe que hem rehabilitat recentment i l'increment del 25% de l'oferta, hi haurà una millora substancial encara d'aquesta aportació de viatgers al territori i que disfrutin de tota l'oferta que ara mateix hi ha i que en futur segur que creix.